Aquest poema titulat A la vora de la mar hi ha una donzella, també hi ha llocs on l'anomenen com el poema del mariner. És una cançó popular i està recollida per Francesc Vicent García, poeta de Tortosa, principal exponent del barroc català en el segle XVII. Realment és una cançó popular anònima i s'ha anat transmetent oralment de generacions en generacions. Podríem dir que aquesta cançó està dividida en tres parts. La primera part explica que una donzella d'un poble mariner està brodant un mocador que és per la reina i en acabar-se-li la seda busca remei dalt d'un galió. A la segona part apreciem el diàleg que mantenen la donzella i el mariner després que aquesta es desperti dalt de l'embarcació. En aquesta part podem saber que l'han raptat i que el mariner la vol fer seva. Finalment, a la tercera part, esbrinem que en realitat el mariner és el príncep d'Anglaterra i que pren per muller la bonica donzella.